ancora, ciao ciao ciao. Tio. I si els veig. Ui. Va, París, just hem acabat les màquines. Ui, que en queda un altre. Sí. És bastant precís aquest rifle, eh? Quin? El Strumgolf H. Ja heu agafat lo de dalt? No, ara hi vaig. No. O som-hi. Algú porta unes botes roses? Ha de parir fred aquí, eh? Ara hi va. Una moto! Hi ha una moto aquí, tios! No. Ah? Oh! És veritat! Tens una base fènix. Tu, aquí hi ha una base fènix, eh? Podem fer-ho de la missió diària. És un nomad. I és d'un o de dos? No sé, com algun, suposo. M'espereu un moment, sisplau. Merda, tio! Què? Ajupa't, que no et veguin. Què ha passat? Què has fet? Que volia tirar la bengala lluny i se m'ha caigut aquí davant, tio. El que tenen, tira un raig sensorial. Eh? A l'esquerra. Llançadíssim, tio. Bueno, hem d'anar per feina, eh? Si no, no paran de sortir. Som-hi, a veure si podem entrar. Hòstia, hi ha torretes? Sí. Estava per culo. No, no sé com la podem patar, la torreta, eh? Hòstia! Mira l'EPI aquí, a la teva esquerra, hi ha un bidó. Allà. Oh! Vale. Va, mateu els que hi ha de fora. M'estan rebentant. Marta d'aquí, Willy. Aparta't, Willy. Que vas a fer collons! Merda, tombat. Clar, m'han de per l'esquena, ja estic a l'esquena, ja estic a l'esquena d'ell. Havíem d'entrar, collons. Perquè no paren d'entrar... Oh! Deixa'm lloc, tu ja vas. Hòstia! Oh, què tal? Hòstia santíssima. Ho trobo a faltar l'escopeta ara. No me'l dona, eh? No para... En sèrio? Això. Ara, no? O què? És que és això d'aquí, eh? És això d'aquí dins. A veure, li foto un pepinazo. Ens falta un allò de terra, segurament. Ah! Fora, disparant. Què és això? Oh, hòstia! He mort. Sortiu de la base? Sí. Ara! Hòstia, Willy, tio. Que sostenat. Ara què? Pallasso. Al nord. Sí. És el super totxo d'abans. La parella. Piratejat. Hòstia puta! Oh, que n'hi ha ni penjat, diuen. Acaba, Willy, collons.
Em tinc munició de tot. Merda. No ho pot ser. No pot ser. He reciclat el llançacuets. Hòstia puta, imbècil. Si la compres una altra, saps? Vale, què? Em sembla molt desproporcionat lo de la fusta, eh? Lo de la fusta és una merda. Però has d'agafar, tio. Segurament en trobes. A sobre que no la puguis recol·lectar. Com que no? Uita, aquí hi ha fusta, uita. Ens ho dius o ens l'agafo? I tota la resta d'arbres? Pues, pues, que facin oxigen i puguis viure ahí. Si no, no puguis viure. Oh, Jesus, they're at the door. Ui, sí, quin espant, eh? Oh, Jesus, they're at the door. Hòstia! Estan lluitant! Però no sé qui lluita. El dron lluita contra tot. En fi, que el combate iniciado, però jo estic sol. Què m'estàs dient? Hòstia, ve per pujar què? Va per allà, no? M'acaba de rebentar... Hòstia, un altre dron volador. Com? Un altre dron volador. Ah. També. Ara sí que he fallat. Però... Acaba per mi. O sigui, estàs... Home, clar, estàs provocant. Sí, clar. Toma, gilipolles. Hòstia, em cau el cap. Em cau el cap. És fàcil de matar això que... Oh, fusta. Amazing. Aquí la fusta és com trobar urani, tio. On n'hi ha? Res. Toma. Hòstia! M'ha de menjar-me. Ajuda! Cago amb el gas de Déu. Hòstia! Otra vez. Intento piratejar un d'aquells. Hòstia! M'ha piratejat a mi. M'acabo amb la puta, tio. Apa, un altre menys. Que hi ha un altre tepe! Ja. Però si fas tona un any, que estàs tonto. Pensava que està. Ara sí. Lenya al fons. Va, jo plego ja, eh? Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.